Els paradistes van col·laborar en tot moment, vull dir, anàvem fent, no eren uns posats, sinó que era el més natural possible. Vaig esperar a l'hora que tanquessin perquè fos això com un comiat, no? De tancament. Una mica de retrat de posicionament on han estat treballant tants anys. Aleshores, la col·laboració ha sigut bona. Els clients, la veritat que passaven, es difuminaven i s'anaven. Una mica és part d'aquestes ànimes que se'n van i després esperem que tornin. El més especial que vaig treure va ser les últimes fotos, que era la soledat, que una vegada estava ja tancat, es va fer de nit, aleshores la foscor, els petits reflexes de la part metàl·lica de les parades tancades, aquest és el regust que em deixa, no? Vull dir, una miqueta el tema de soledat, foscor, de que tot s'acaba. Thank you.